El domines del tot, ja. Ets un tècnic total, jo ara voldré que no facis classes. Després no fas classes. Tu saps mai venir aquest, tu? Sols en traveling. El Lluís ha volgut que jo faci el primer flip, es diu? Flip. Espera, que no tens ni idea. Juanito és quedant darrere Toni de guanyat. Exacte. Com que no tens ni idea de gravar, primer hi ha un anunci. Som aquest Joan Bot, els que diuen té pus, perquè també hi ha Antoni Joneda avui, i no us en van, no us va fallar. Només dir bé, http://canjomot.com. Una gran web. Vai Comete Menorca, important. No, la qüestió és que vull dir la... Iago, pots deixar de xupar càmera? Puc gravar altres coses? Que només tindràs... Falta ser anunci. Com sempre, en Tiago Barro va amb una càmera i no ho pot evitar. No és bé, no és bé. Falta xerrar de turística, sí que és bo. Estic farts en turístic i càmeres i dalt que me tengo, ja penso, i no sé què part vídeo, no sé què. No, espera, dirà, et deixaré voltat. Bueno, que avui he arribat al rècord, gràcies a Antoni Joneda he arribat al rècord. Aquest tema s'ha de ser de hòstia, tu. Jo he menjat canelons molt bons i sí, un flamenquinès, una salsitxa embolicada amb jamón i reposada de mel. Bona, i tu, Tiago, què? Me deixa xerrar ara o no? Sí. I doncs, jo he menjat paella també, que està molt bona, i també flamenquines, i un cortadito, i una crema gelada de la milquina que Has fet cortado, que raro, tu no en saps fer? Sí, perquè me dormia, perquè en Toni ha fet un totxos que hi havia fumava i m'he vist dormir. Ara pots xerrar el Lluís, ara, Tiago, ja? Sí, ja que vaig. Jo he menjat el mateix que en Toni Joneda i de posta de xocolata, gelat de xocolata. I què tal, has estat? Molt bo. Sí, t'agrada el Can Bernat? Endreasta. Adéu. I és de so cafè, perquè avui no prenc Coca-Cola. No toca. Ah, bona,